Aquest dilluns han començat les obres de reforma de l'Skatepark d'Olot, amb la retirada dels elements que hi ha en aquest moment a la instal·lació esportiva. És la primera fase de remodelació de les dues que s'han previst. I hi ha també, doncs, per un projecte més llarg termini, però no tan llarg, doncs hi havia una segona fase que era un tema de l'ampliació, que també ens ho demanen per un tema d'espai. Des de l'any 2011, el Parc de Matalusquer acull aquesta zona de skate. Durant aquests 7 anys, l'equipament s'ha deteriorat ràpidament perquè està construït amb fusta, que es malmet ràpidament i cada vegada ha tingut més usuaris. El nou parc es preveu tot de formigó. En aquest espai ja no només hi practiquen esport els skaters, sinó que també s'hi han afegit els usuaris de les bicicletes BMX, els de patins en línia i patinets, el que ha provocat una saturació. O sigui, eliminem el que és el tema mòduls, entenem mòduls com peces posades a sobre la superfície de patinar i farem un skate integral amb formigó tractat. Tal com ha dit la Mart, estem en una primera fase, també és important que estem treballant, actualment tenim uns 500 metres quadrats de skate, l'ampliarem uns 200 més, o sigui, tindrem un skate a una superfície aproximada de 700 metres quadrats. Aquesta remodelació i millora és possible gràcies al treball conjunt de l'Associació d'Skaters d'Olot, que agrupa 200 socis. Ells mateixos han participat a la revisió de les pliques del concurs públic fins a escollir l'empresa que s'encarregarà dels treballs. El president de l'entitat defensa que aquest ja no és un esport minoritari. Actualment, l'skateboard està inclòs dins de la Federació de Patinatge Artístic i en els propers Jocs Olímpics serà un esport olímpic. Això fa que actualment els practicants ja no siguin només nens al carrer jugant, sinó que s'han convertit en esportistes d'èlit. I és aquí on des del club i en vistes dels mundials d'skate, on es faran a Tòquio el 2020, des del club pretenem donar-li visibilitat i empenta a la nostra comarca. Amb aquestes obres, l'Skatepark d'Olot passarà d'una a tres línies de patinatge. Orozco celebra aquesta ampliació, però pensa en una segona fase que permeti tenir més espai i poder respondre a la demanda actual. Les obres han començat aquest dilluns, tenen un termini d'execució de 2 mesos i un pressupost de gairebé 50.000 euros. Des d'ara fins que s'acabin els treballs, l'Skatepark d'Olot no es podrà utilitzar.